Molt bona tarda. Ara quan la premsa vagi obrint pas. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, excel·lentíssima alcaldessa de Sant Cugat, honorable vicepresident de la Generalitat, honorables consellers, autoritats, senyores i senyors, i tothom també, els que esteu a la sala, però també els que estan seguint a través de streaming, perquè això també ho estem donant a través d'internet. Benvinguts en aquesta conferència, en aquest debat, que l'han titulat Un nou paradigma econòmic per una Catalunya sostenible, a càrrec del senyor Jeremy Rifkin. És un acte que organitza el Consell de Diplomàcia Pública de Catalunya, Diplocat, en col·laboració amb la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, aquí, per cert, doncs agraïm molt que ens hagi cedit aquest magnífic espai. L'objectiu d'aquesta iniciativa, d'aquest debat, és posar damunt la taula el debat sobre el model energètic que volem per la Catalunya del segle XXI. En aquest marc d'una Europa que vol avançar cap a un nou paradigma econòmic, ecològic i també social. Volem fer-ho en un moment clau pel nostre país, just quan es planteja quin és el millor format polític per respondre de manera eficaç a les demandes i els interessos que té la ciutadania i també quin paper doncs, podem jugar també en el nostre àmbit internacional. Aquest acte ha estat possible gràcies al suport de moltes entitats, els llegeixo, el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible, Sant Cugat Empresarial, Sant Cugat Tribuna, el Consell General de Cambres de Catalunya, FEMCAT, la Confederació de Cooperatives de Catalunya, la PIMEC, Foment del Treball, AMEC, Comissions Obreres, UGT, la Fundació Bancària La Caixa i la Federació Catalana de Caixes d'Estalvi. Per inaugurar aquest acte, convidem ara l'honorable senyor Oriol Junqueras, vicepresident de la Generalitat de Catalunya i conseller d'Economia i Hisenda, a que ens presenti unes paraules. Bona tarda a tothom, autoritats, senyores i senyors. Molt breument, perquè avui el centre d'atenció, òbviament, és el ponent que ens acompanya, voldria compartir alguna reflexió relacionada amb allò que ha estat el centre de l'atenció de l'obra del senyor Jeremy Rifkin i que segur que avui centrarà també bona part de la seva intervenció. Els humans ens caracteritzem per moltes altres coses, per la capacitat d'establir xarxes de relació pràcticament il·limitades i fer circular per aquestes xarxes informació, coneixement, dades, informació sobre oportunitats, per exemple, sobre oportunitats d'inversió, per exemple, sobre taxes de retorn d'aquestes inversions, i això, sens dubte, incentiva doncs, la concentració de la capacitat d'inversió en tots els sentits, econòmic i de coneixement, en determinats àmbits i no en uns altres. El senyor Rifkin explica, com han explicat d'altres al seu costat, que alguns d'aquests canvis transcendentals en les xarxes d'informació expliquen també els canvis que es produeixen en el context econòmic i singularment, per exemple, en el context de l'aprofitament de les formes d'energia, la impremta, internet, etcètera, etcètera. Fa una anàlisi, ha fet al llarg de la seva obra, una anàlisi al voltant de les revolucions industrials, de la primera revolució industrial, de la segona revolució industrial i centra la seva mirada en el que ell anomena la tercera revolució industrial. Respecte a la primera revolució industrial, la revolució industrial que va tenir com a protagonistes el carbó, el ferro i el cotó, el carbó com a font d'energia, el ferro per les màquines que permetien transformar aquesta energia i el cotó com a principal element de transformació, m'agradaria recordar una dada que em sembla especialment rellevant en el context del nostre país i que potser també és de l'interès del ponent de conèixer-la. Catalunya ha estat, va ser, l'únic país del món que va fer la primera revolució industrial i la va fer a ritmes molt ràpids i des del primer moment, que va protagonitzar el seu take-off industrial a finals del segle XVIII, a la segona meitat del segle XVIII, a principis del segle XIX, i que ho va fer, l'únic del món, que ho va fer sense tenir cap d'aquests tres elements que van ser els protagonistes de la primera revolució industrial, sense tenir ni carbó, ni ferro, ni cotó.
la resta de països que van participar, la resta d'economies, la resta de societats que van participar en aquella primera revolució industrial, van disposar almenys d'un d'aquests elements, algunes d'aquestes economies de dos d'ells i alguna afortunada fins i tot de tres. Si l'economia catalana, si la societat catalana, malgrat les enormes mancances del moment, va ser capaç de reeixir en aquell repte extraordinari, en aquella oportunitat extraordinària, en aquella transformació profundíssima de la realitat, va ser perquè tenia algun element que li jugava a favor. No eren elements de caràcter institucional, no era la realitat material, no era la realitat energètica, no era la disposició d'aquests elements protagonistes de la primera revolució industrial, sinó que eren elements caracteritzats més intangibles, però potser més decisius, en el cas de Catalunya, absolutament decisius, vinculats al coneixement, a la circulació d'aquest coneixement, a la capacitat d'innovació i quelcom similar podríem afirmar respecte a la segona revolució industrial centrada en l'electricitat, en els motors de combustió interna, en l'aprofitament del petroli, en la indústria química, etc. etc. Ara davant nostra tenim el repte d'aquesta tercera revolució industrial. El senyor Rifkin explica, i segur que avui també en farà referència, que hi ha diversos elements que contribueixen que sigui aquest el moment d'eclosió d'aquesta tercera revolució industrial. La crisi financera, la crisi energètica, els canvis en el model energètic, el canvi climàtic, l'esgotament de determinats matèries primeres o de determinades formes d'aprofitament de l'energia o de les primeres matèries. Aquesta crisi obliga, aquesta crisi convida, fa inevitable la transformació i al costat d'aquests elements que ajuden a que això sigui així des d'aquesta perspectiva de que no hi ha alternativa, n'hi ha d'altres que, en canvi, obren moltes alternatives. El paper d'internet, la transformació radical que això provoca en la circulació de la informació, en el coneixement, la capacitat que tenim, de fet ja tenim, en la gestió de l'energia a través de les noves formes de comunicació, de les noves formes de coneixement, i per tant ens parlarà d'aquesta generació d'energia de forma descentralitzada, de forma generalitzada, de forma disseminada en els territoris, en les ciutats, en els edificis, i com hem de ser capaços d'aprofitar aquesta generació d'energia, aquests canvis en la potencialitat de la generació d'aquesta energia també en la seva aplicació quotidiana, singularment el cotxe elèctric i tants d'altres, i com tot això ha de ser gestionat des d'aquestes noves formes de comunicació, des d'aquestes noves formes de coneixement, i com hem de ser capaços d'aprofitar aquesta generació també disseminada, d'acumular-la i de ser capaços de posar-la en un lloc concret, en un moment concret, i que aquestes oportunitats, que aquests reptes, que són reptes de futur, que també són reptes de present, és evident que nosaltres ens hi enfrontem, nosaltres com a món global i nosaltres com a societat catalana ens hi enfrontem també amb fragilitats, també amb mancances, també amb dificultats, moltes d'elles ben conegudes pels tots els presents, però també amb moltes oportunitats. I per tant, l'habilitat que tinguem a l'hora de superar aquests reptes i d'aprofitar aquestes oportunitats, doncs segur que serà determinant en el futur del nostre país, de la nostra economia, de la nostra societat i dels nostres ciutadans. I segur que aportacions com la que avui ens farà el senyor Jeremy Rifkin ens ajudarà a trobar les vies de superació d'aquests reptes i també la capacitat d'aprofitar aquestes oportunitats. Per tant, és un plaer deixar-los amb el senyor Jeremy Rifkin. Moltes gràcies. Moltes gràcies, honorable conseller.